Bé, bona tarda, torno a ser en Cicle 73, en Xavi per la gent que em coneix, i iniciarem la part final d'aquesta sèrie que he preparat per fer uns vídeos referents a el que seria el servei Apache des del Webmin i Ubuntu. Val? En aquesta ocasió, el que es tractarà de fer és, ja aprofitant que tenim el nostre servidor web configurat amb un espai de domini propi i amb un espai per defecte que ens està funcionant, la intenció serà, doncs, de crear dintre d'aquest espai, val, una carpeta que en direm protegida, val? Aquesta carpeta protegida intentarem definir-hi només certs usuaris que hi tinguin accés, i en el moment d'accedir-hi que ens demani, doncs, el nom i la contrasenya. Per fer-ho diferenciat de més o menys aquesta estructura que tenim aquí integrada en el títol, s'ha canviat i s'ha dit funciona amb l'espai de carpeta protegida de l'espai tarty.org. Val? Doncs el que farem serà procedir per tal de configurar que l'accés a aquesta carpeta estigui restringit a certs usuaris. Per fer-ho, accedirem al nostre servidor web Apache i el que farem primer és comprovar alguna de les directrius i de la configuració global dels mòduls, val? Que hem de comprovar que l'autorització bàsica estigui definida. Veiem que sí, i un cop fet això, només hem de tornar a la nostra configuració i procedir a el que seria, doncs, la configuració d'aquest espai amb contrasenyes. Per fer-ho, anirem a la carpeta d'altres i veureu aquí que hi ha una opció que us posa directoris web protegits. Tan sols es tracta d'accedir-hi, i un cop hi haguem accedit, aquí el que ens fa és demanar-nos a on està el directori aquest que li voleu donar una protecció. Només tractaria de seleccionar l'opció d'afegir al directori. El que es tracta és d'anar-lo a cercar, que es tractarà, doncs, d'anar-lo a buscar a la carpeta /var, les 3 W, i dintre de les 3 W la carpeta protegida. Un cop fet això, triarem el d'acord. Aquí al reialme d'autenticació hi ficarem una frase del tipus carpeta protegida. Un cop ho tinguéssim fet, només hem de fer, doncs, que crear-lo. Un cop l'haguem creat, veiem que aquí no hi tenim cap mena d'usuari, doncs es tractaria d'afegir-hi usuari, que poden ser validats o reals del servidor, com inventats. En aquest cas farem un usuari inventat, posarem Xavi1, i amb la contrasenya més difícil de totes, que seria 123456. D'acord? El crearem. I amb això gairebé ho tindríem fet, però ens faltaria una petita salvetat. La primera, doncs, el que seria aplicar els canvis. Però tot i així, si accedíssim, encara no ho tindríem ben configurat del tot, perquè encara hi podríem i provem d'accedir-hi. Aviam si ens funciona. Diria que no ha de funcionar. Sí, però veieu que hi entrem directament sense que no ens demani cap mena de contrasenya. Des del client també podríem intentar accedir-hi, però aquí hi ha una salvetat. Com que encara no hem definit l'àlies d'accés a través dels clients, tot podria ser que no tinguéssim cap mena d'accés o un accés absolut, veieu? No ens l'ha donat, amb la qual cosa, per ara, les passes que estem fent són en la bona direcció. Tancarem aquí, i el que farem serà anar al servidor virtual que gestiona qualsevol adreça sobre l'arrel dels documents /var3w, entraríem a dins, i el que hem de fer és editar les directives. Ens situaríem al final i, per exemple, doncs, aquesta part d'aquí
copiar-la, enganxar-la i tan sols fer les modificacions pertinents. Aquí veiem que ens dona l'adreça del directori, doncs en el nostre cas és la barra bar barra 3 w barra protegida, d'acord? Això ho deixem igual. Aquí la low override, s'hi ha de ficar un paràmetre que és l'autorització amb configuració, val? Out config, ah, config no, config, vale. A l'Audeni, i aquí tot això, els altres, la resta de paràmetres els podríem deixar doncs tal qual. El desarem i aplicarem els canvis. Ara podríem tornar a intentar entrar-hi i el que ha de succeir és que ens ha de demanar, o ens hauria de demanar el que seria doncs l'usuari. Tenim aquí encara localhost protegida i veieu, ara sí que ens està demanant el que seria l'usuari. Si us en recordeu, hi hem entrat l'usuari Xevi1 amb el password 123456. El que farem serà doncs entrar-hi un altre nom d'usuari diferent i intentar doncs accedir-hi. Entraríem el nom i la contrasenya, encara que fos la mateixa, ens hauria de dir doncs que no hi podem accedir-hi en cap moment, fins al moment que hi entréssim l'usuari correcte i veuríem doncs que ens accedeix. Seria en aquest cas Xevi1 i la contrasenya. Aquí el que ens diu és: t'agradaria recordar la paraula? Si no ens hi fixem o no estem al cas, ens la recordarà i sempre, cada vegada que hi entrem, doncs ja no ens demanarà la contrasenya. I el que ens interessa, o almenys perquè es vegi en aquest cas les proves, és que mai o mai recordi per aquest, la contrasenya per aquest espai o no ara. En aquest cas li direm que mai recordi la contrasenya doncs per aquest espai, forçant així que cada cop que hi entrem, ni que sigui amb aquell usuari, cada vegada ens el demani. Val? Què hem fet ara? Doncs ara ja veiem que hi tenim accés, però és clar, aquest espai està definit per defecte a dintre del nostre servidor virtual, dintre de l'espai per defecte que hi tenim. Si ho provem una altra vegada des del nostre client, el que succeirà és exactament doncs el mateix. Podríem intentar ficar-hi el que seria, us en recordeu de la tilde que hem fet en algun moment, intenta connectar i de tota manera no pot. Per què? Doncs perquè no reconeix, perquè falta una petita part del nostre servei, que seria configurar a dintre del nostre espai de domini la possibilitat d'accedir a través de l'àlies i del nom. Vale? Amb altres proves teníem que ens n'havíem creat diverses, diferents, i el que hauríem de crear-nos és doncs un àlies dintre del servidor virtual per tal de que hi puguem accedir. Per fer-ho, prèviament, primer hem d'anar dintre del servidor Apache. Un cop siguem a dintre, comprovarem que tinguem les directives doncs ben posades. A dintre les directives les tenim aquí, o sigui, encara ho tenim tot correcte, i el que podríem fer és crear-nos un altre servidor virtual que apunti en aquest mateix lloc i aviam què succeeix. O, si més no, el podríem intentar crear a partir d'aquest automàtic. El que farem serà crear-ne un de nou, que el que farem serà anar a buscar l'arrel dels documents de la mateixa manera doncs que s'ha anat creant en tot moment, barra bar, barra 3 w, i dintre la carpeta protegida. Un cop ho tinguem fet, doncs correcte, val?
i el nom del servidor li direm que sigui les 3w.protegida.tarty.rg del nostre domini. El creem, amb el qual ja tindríem creat el nostre servidor virtual per a aquest domini dintre d'aquest camí fins a la carpeta. Apliquem els canvis i el que es tractaria seria d'anar-nos-en, tornem-nos a aplicar, d'anar-nos-en en el servidor DNS, anar un altre cop en el nostre espai de domini de resolució directa, anar en els àlies del nom i crear-nos-el. Un cop el creem, si ens hi fixem, ja ens apareix aquí, protegida.tarty.rg, i que fa referència en el propi servidor. El creem, apliquem la zona, apliquem la configuració, i ara, teòricament, si tot ho haguéssim fet correcte, aquí sí que ens hauria d'estar, doncs, ja començant a funcionar. 3w.protegida.tarty.org. Tot i així, s'està resistint perquè conserva el que aquesta màquina té dues targetes, una NAT i una IP interna, i sembla que la NAT és la que ens està donant més problemes a l'hora de fer la traducció. Per tant, intentarem accedir des del que ens funciona, intentar connectar. No, doncs el que farem serà desconnectar la NAT per tal d'assegurar-nos-en. Se suposa que la tenim desconnectada. Tornarem a entrar en el nostre domini i ara sí intentarem entrar en el protegida.tarty. Encara no. Ara sí, està agafant. Cancel. Veieu? El que ens està dient és que per entrar a dintre aquest espai és que es tractava de que el servei Apache reiniciés. No havia pas reiniciat. Tornem-ho a deixar com estava, perquè veiem doncs, que la cosa funciona i que les màquines tinguin accés a tot arreu. I el que succeeix és que aquí ens està tornant a demanar doncs, la contrasenya. Si volguéssim entrar-hi a la contrasenya, aquest nom d'usuari ja sabem que és inventat, que no funciona i ens diu que res de res. Si volguéssim tornar-hi a intentar accedir, un altre cop la NAT és la que ens està donant problemes. Intentarem fer-ho protegida.tarty.rg i sempre ens dona problemes la NAT. Doncs el que farem serà desconnectar-la en aquest cas. Esperarem, en aquest cas el que farem, ho intentarem fer des de l'altre client, aviam si tenim més sort, .protegida.tarty.rg. Vale, aquí ens ho està demanant directe, o sigui que la resolució s'està fent perfectament, i entraríem el nom d'usuari, que seria el Xevi1, amb la contrasenya corresponent. Veiem? Aquí ens torna a dir, voleu recordar la contrasenya? Aquí li direm, no la recordis mai per aquest lloc. Així, cada vegada que hi entrem, doncs ens la demani. D'acord? Que no ens donés confusions de que després la cosa no ens funcionés. Cada vegada que hi entréssim, ens hauria de dir. I per tant, veiem que aquí ens està funcionant perquè sí que ens ha entrat a la carpeta compartida o protegida dins del domini de tarty.org. Tornem a intentar per última vegada aquí en la a la màquina Ubuntu. Encara no. Ho intentarem, tampoc. Aquí tampoc, ens està donant més problemes de l'esperat aquesta màquina. Tornem-hi, tarty.rg, aquí sí que ens està funcionant.
ara sí que ens està entrant. L'únic que ara hi hem de dir-li, doncs, la convidarem la contrasenya incorrecta. Per exemple, en Pepito i en Pepito. Aviam si, i ens anirà demanant. En el moment que fem el cancel, què succeirà? Que ens dirà que per entrar en aquest espai el que es necessita és una autorització. I fins que no li donem l'autorització, doncs no ens hauria de deixar entrar. Per tant, aquí, si ho tornem a intentar-ho, aquí ja conserva la caché, l'historial de la caché, neteja l'historial recent, neteja-ho ara, no fos cas, el tancarem, tanca les pestanyes, el tornarem a iniciar, tornarem a entrar-hi, i veiem que ens està demanant la contrasenya una altra vegada. Entraríem amb l'usuari i la contrasenya correctes i veiem que sí, que estem entrant a dins la carpeta, doncs, que està protegida amb usuari i contrasenya. Tornaríem a refrescar i aquí farem, doncs, la mateixa operació. Entrarem amb l'usuari i, a més, doncs, la contrasenya correcta, fent que hi entrem definitivament a dins i sense cap mena de problema. D'acord? Doncs fins aquí les proves que podríem estar fent i per observar, doncs, que la contrasenya, el fet de protegir una carpeta, doncs ho podem fer-ho en qualsevol moment i observar, doncs, que funciona. Tant a nivell local com a nivell de xarxa. L'únic que a les màquines, si teniu diverses targetes de xarxa, doncs pot succeir que alguna de les targetes ens respongui més ràpidament a l'hora de resolució de noms que no pas l'altra. Fet que potser a vegades interessarà, com ha estat en el cas d'ara, doncs de desconnectar el que seria la targeta NAT. D'acord? Espero que més o menys hagueu pogut veure com funciona. I res, fins a una altra. Vinga, adeu.